Facultat que acabi, no? Vale. En primer lloc us explico què funciona l'activitat que importa les llibertures al jardí. Us explico perquè aviam, tot té un fil conductor. Igual que la sessió va del més general al més concret, també la meva experiència de cures al jardí m'ha fet observar coses que m'agradaria compartir amb vosaltres. Bé, lectures al jardí, en el fons, és l'extrapolació d'una activitat, d'unes converses personals. Si va passar d'algú personal a algú públic, d'alguna manera, amb altres protagonistes. La Rosa Sala és companya meva des de la facultat, som amigues des de la facultat, hem estudiat filologia totes dues, alemana, i bé, ella és assagista, i moltes vegades em parlava dels seus llibres, o llibres que ella editava, etc. Aleshores, per la seva banda, hi havia una necessitat com a autora de comunicar allò que ella estava amb el que estava treballant. Això, evidentment, és algú normal amb un novel·lista, si una, en el seu cas és un assaig, però si és un novel·lista és també un mateix cas. No? Gent que viu en el planeta, llibre amb uns personatges, que conviu amb uns personatges i té necessitat de parlar d'ells, igual que els altres tenim necessitat de parlar del que ens ha passat a la feina o els que tenim fills, les tonteries que fan els nostres fills, etc. Què és el que passa? Que els amics pues, et serveixen d'això, però ràpidament.